Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquí al Tarragona 100%, a Ràdio Ciutat de Tarragona, avui volem parlar també de teatre i d'un aniversari. La productora El Terrat, una de les més importants de l'estat espanyol, fa 30 anys. I per celebrar-ho, entre d'altres coses, està preparant un espectacle, una comèdia titulada L'èxit de la temporada. I un dels seus protagonistes és d'aquí, de Tarragona. És el nostre convidat avui al Tarragona 100%. Guionista, actor, director de teatre, en fi, un home de la cultura polivalent i polifacètic. És l'Oriol Grau. Oriol, molt bon dia. Hola, bon dia, què tal? Amb l'Oriol Grau compartirem l'entrevista també amb el company de la redacció de Ràdio Ciutat de Tarragona, Adrià Recasens. Adrià, bon dia. Bon dia. Oriol, arriba aquest aniversari, els assajos ja l'heu començat, però arriba en un moment especial, excepcional, aquest 2020, de l'any de la pandèmia, l'any del coronavirus, l'any amb un impacte cultural brutal. A nivell personal, com ho estàs portant després de 7-8 mesos de pandèmia? Doncs, paradoxalment, estic treballant més que no pas fa 2 anys que no hi havia pandèmia, no? Per sort, doncs, treballàvem totes les mesures de seguretat, però estem assajant per estrenar al novembre. El Terrat, com dèiem, arriba als seus 30 anys. Això és motiu de bona salut, d'èxit, des que Andreu Buenafuente va iniciar aquesta productora a partir d'un programa de Ràdio Reus, amb Fermí Fernández i també amb tu. Com recordes aquells inicis i quin balanç en fas? Buf! Ni ens imaginàvem el que vindria després, naturalment. Nosaltres només teníem voluntat de fer programes de ràdio d'humor i volíem fer riure a través de la ràdio, no? Que és una cosa que jo ja porto arrossegant tota la meva vida. Volem fer riure a la societat que m'envolta, amb dames i vells o el que sigui. I amb El Terrat, doncs, no deixava de ser una perllongació d'això, per mi, no? I encara ho és, no? És la millor productora d'humor de l'estat espanyol. A més, un projecte des del territori, amb gent del territori. Això també és una forma de treure pit. Sí, sí, sí. De fet, El Territori és el trampolí que ens permet anar a Ràdio Barcelona, no? De Ràdio Reus a Ràdio Barcelona. I sí, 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 i reivindicant territori. Jo el segueixo reivindicant sigui on sigui. Un dels personatges que més has popularitzat en Buenafuente, per exemple, és el personatge del Palomino, que era una persona real, Bernardo Cortés, un músic de carrer. Sí. Què recordes d'aquest personatge que destacaries i com va sorgir la idea d'interpretar-lo? Doncs mira, va ser l'Andreu, que és una mena de partera, no? Jo vaig veure aquest home pel carrer i dic, ai, he vist el Bernardo, aquell que toca la guitarra? I m'ha dit, qui? Dic, sí, aquell que feia, ai, corazón, corazón! I només vaig això, d'acord? I llavors l'Andreu comença el programa, s'encén el pilot vermell i em diu, tenim amb nosaltres, senyor Bernardo, i em fa així perquè em diu, vinga, va, parla. És a dir, que me'l va forçar sense jo preparar-me'l ni preveure'l, no? I va ser així, així va sortir i així es va desenvolupar. Mm-hmm. Amb el Fermí Fernández, que també participa, no?, en aquesta comèdia, sí, sí. Tens un vincle, en fi, d'amistat, de relació, de trajectòria professional. Què en destacaries del Fermí? Què és per tu el Fermí Fernández? Home, el Fermí és gairebé un germà des dels 7 anys que ens coneixem, fa 50 ja, vull dir, imagina't, és un germà o més, no?, perquè ha sigut un company i un amic d'aventures i de gambarrades. El fet de poder seguir jugant amb ell em torna a la infància, naturalment. Jo, de fet, ara estic com al parc infantil, amb tot de gent, amb esperit infantil que tenim tots, perquè, clar, hi ha Mònica Pérez, David Fernández, Jordi Ríos, la Sílvia Abril, no? Tots som com a canalla i ens diuen, va, podeu jugar i podeu fer l'animal, i estem feliços i contents. Clar, amb el Fermí has fet de tot en la teva vida, però de clar... De tot, bueno... de bé, no? Però de dalt tot, de l'escenari no. Et diríem que sí. Però dalt de l'escenari o als carrers de Tarragona has fet, per exemple, Dames i Vells, no? Sí, sí, tant. Que a més aquest any, en fi, no cal insistir, perquè tothom sap que va ser de manera molt diferent. Ara que han passat uns dies d'aquest Dames i Vells i que ha passat uns dies a Santa Tecla, quina sensació us ha deixat, quin regust de boca us ha deixat aquesta representació enregistrada perquè es pogués veure per televisió o a través de les xarxes? En general, la sensació és que enguany no hem tingut festa major. No l'hem viscuda, nosaltres l'hem viscuda només amb una actuació i aquí es va acabar. Quan es va acabar aquesta actuació se'n va anar tot a prendre pel sac, no? Diguéssim, se'ns va acabar la festa. I, clar, ha sigut un tast molt pobre. Esperem que l'any que ve ja es normalitzi i podem fer les 14 actuacions que fem cada cop. Ara ens referirem a les obres a teatres en què estàs immers, que comentes que estàs treballant més que mai, això és molt positiu. Per a referir-nos en clau tarragonina, a la ciutat tenim diversos equipaments teatrals, com el Teatre Tarragona, el Teatre Metropol, la Sala Trono. Quina nota donaríem a l'aposta per a la producció teatral a la ciutat? I no sé si encara falta arrossegar una mica més, reivindicar... Un insuficient, naturalment. En aquest moment, qui està fent teatre només és la Sala Trono, que és una empresa privada,
per entendre'ns, no? Diu molt poc de la ciutat i de... i del senyor regidor de Cultura, que casualment també és l'alcalde, no? Jo trobo que s'hauria de posar una mica les piles en aquest aspecte. La cultura segura es demostra cada dia, s'obren teatres, per tant, per què el Tarragona no està actiu, no? Seria una pregunta a fer-nos. Mm-hmm. Però, precisament, l'alcalde i conseller de Cultura de l'Ajuntament ha tret pit, podríem dir, en els últims dies, a les últimes setmanes, d'apostar per la cultura, per la programació que s'ha fet durant l'estiu, per Santa Tecla. Tu creus, però, que és insuficient? Jo crec que sí, que la gent té ganes de teatre, no? Es demostra amb la Trona, diguéssim, que s'omple, que hi ha demanda i que tal. La gent té ganes de cultura. Oferim una oferta molt més... diguéssim, d'acord amb la ciutat de Tarragona, no? Que som capital, a veure què tal. De fet, el sector cultural és un dels afectats per la pandèmia. Com ho heu notat vosaltres? I en aquest sentit, esteu reivindicant, precisament com deies ara, que els teatres són un espai segur. Com us està afectant també l'alimentació, per exemple, de l'aforament? Econòmicament, segur, no? Jo ara, diguéssim, no soc soci de la Sala Trono, però sé que econòmicament és fotut, perquè allò ja té 80 butaques, només d'aforament, només falta que en redueixin 20 o 30, no? Això es nota a la caixa. Però val més això que no està no fer res, no? I no ho sé, veurem. Jo sóc optimista, jo penso que anem a millor. Mm-hmm. Anem ja doncs, a centrar-nos en aquest èxit de la temporada, amb un nom ja que hi diu molt, no? Com comentaves, amb diverses persones que estan vinculades també al territori, una obra dirigida per Enric Cambrai i Israel Solà. Si no tinc mal anotat, es podrà veure al Teatre Victòria de Barcelona del 19 de novembre al 15 de febrer i després al Teatre La Latina de l'11 de març al 27 de juny. Com va sorgir aquesta obra i com està anant? Suposo que els assajos també d'alguna manera, no sé si us heu vist afectats. De moment no, assagem amb normalitat, no? Tothom va amb màscares, tret dels actors. Els que estem dalt de l'escenari no. De fet, ens donem un vot de confiança i vés a saber què passarà, no? Però és que és molt difícil interpretar i veure la cara i el gest i tot sense amb màscara. I de moment la cosa està normalitzada. Bé, seguim assajant i bé, jo paradoxalment he seguit fent, tinc bolos encara de les variacions Bilderberg o tinc bolos com a tècnic, diguéssim, de Pedro i el Capitán, que és una obra que vaig dirigir, vull dir que jo segueixo fent teatre i no he parat, jo diria que he treballat més en pandèmia que sense pandèmia, és paradoxal, eh? És a dir, que la pandèmia continuï. Sí, però no sóc un model de dir un actor en precari, no, perquè no... Cobro perquè precari, perquè en aquest ofici, diguéssim, no cobres mai bé, però estic treballant. Explica'ns una mica aquesta comèdia, l'èxit de la temporada. Què serà? És un divertiment? És un divertiment. És per anar a riure molt? Pura comèdia. Pura comèdia. Sí. El Terrat, amb 30 anys, diguéssim, d'existència, ha decidit apostar per teatre, també. Farà altres coses, però també per teatre, perquè té una vessant d'una línia teatral. Va estrenar ara fa poc Pegados, és a dir, que tenen produccions teatrals a Barcelona i a Madrid. I de sobte, doncs mira, hi van dir, doncs amb gent que ha passat pel Terrat i que s'avenen, i realment tots ens avenim. És un grup de col·legues, no?, d'una pandilla, uh-huh. I fem gambarrades, els directors estan fregits, ens han prohibit que fem bromes tota l'estona que dura l'assaig, que ens limitem al text, per exemple, perquè és que permanentment improvisem i tal, i ens han hagut de parar els peus. I quin és el teu personatge? Què fas tu? O fas d'Oriol Grau? Us puc dir molt poca cosa, perquè hi ha un... us podeu imaginar un equip de màrqueting i d'això, de mitjans i de comunicació, que ens tenen limitades les paraules, però bueno, alguna cosa diré. Nosaltres sí que podem dir, de totes maneres, que amb l'Oriol Grau hem concertat l'entrevista directament, que no hem passat per cap equip de màrqueting ni de premsa del Terrat. Soc molt assequible, soc molt fàcil, soc un xico fàcil. Es nota que aquí la relació de proximitat a Tarragona... I tant, per favor. Juga al nostre favor, digues. Doncs... estàvem dient... El personatge, sí. Allò que puguis dir del allò que personatge. Puc dir. Realment som un grup d'amics que volem muntar una obra de teatre. I a mi em toca fer el rol de director dins d'aquesta obra de teatre, i d'actor també, però de director. I ja està, és una comèdia, pura comèdia, escrita per els dos directors, per Israel Solà i per Enric Cambrai. L'Adrià comentava que feu temporada ara a Barcelona, al Teatre Victòria, i que a la primavera a Madrid. Hi haurà espai per venir a Tarragona, no ho saps? És un muntatge que potser... No, al Tarragona hi cap. Sí? I tant. Tot i que hi ha escenografia, vull dir que és aquí ja han tirat la casa per la finestra, hi ha escenografia movible... I hi ha possibilitats de venir a Tarragona? Ja ho teníeu signat o no? No, que jo sàpiga no, però que contemplaven bolos, sí. Si contemplen bolos, per favor, a Tarragona omplirem segur. Quines altres coses tens entre mans i com t'ho fas per combinar-t'ho? Doncs de moment a Barcelona el campament base segueix en Tarragona, i el cap de setmana baixo aquí, o els dies que puc, per exemple avui baixo aquí, a Tarragona, però
estic a Barcelona instal·lat, a casa del meu germà, i allà treballant tot el dia. I a la nit aprofito per anar a veure coses, no? A Barcelona s'estan fent coses de teatre, i aprofito, i tant. Uh-huh. I s'omplen, eh? Sí, avui sí. Estem celebrant aquests 30 anys del Terrat. Tu ja deus equiparar amb uns quants més. Com recordes els teus inicis i què ha portat fins als dies d'avui a Oriol Grau? Uf, per mi el Terrat va ser treure'm de ser funcionari, que això és molt. És gairebé com treure'm d'un pou negre, no? I jo de la mà del Buenafuente vaig sortir d'allà i vaig volar a Barcelona i va ser tot un món, no? Mai m'hagués imaginat que, jo que volia ser actor des de petit, mai m'hagués imaginat que arribaria on he arribat, no? I superagraït d'aquesta mà de Buenafuente i del Terrat i de tot el que suposa. Per això quan em van convidar, com que jo vaig marxar amb la porta oberta, puc tornar sempre que vulgui amb la cara ben alta, no? El Terrat, i vet aquí. Ha marcat bona part de la teva vida professional, no? Per descomptat. És a dir, hi ha un abans i un després, indubtablement. Mm-hmm. Com s'espera el 2021? Tot i que, en fi, ja ens has dit que tens mig any a Madrid. Sí. Estaràs a Madrid? Sí. Atenció també a Oriol Grau a Madrid. Exacte. Serà per filmar-ho. Clar, suposo que les teves previsions pel 2021 ja d'entrada són positives. Sí, de moment el primer mig any. Després ja veurem, no? Però potser m'agafo també unes vacances, també estarà bé després de fer una temporada tan llarga com preveuen que faran, no? O que farem. Però jo ja havia treballat a Madrid, de cantant d'orquestra a la sala Passapoga, que ja no deu ni existir. Això forma part de les futures memòries d'Oriol Grau, eh? Això és de fa 30 o 40 anys, imagina't tu. Sí, sí, vull dir que em conec Madrid. No, i a més tinc amics i tot. Però tens sí. ganes de tornar-hi. Sí, tant. A mi Madrid em cau bé, com a ciutat. Com a concepte és horrorós, però és que la ciutat està bé. I hi haurà alguna altra producció pròpia de la Sala Trono, per exemple, amb la qual et puguis vincular? Això està... De moment tenim encara assajos, actuacions del Club Bilderberg, que anirem ara a Vilaseca i a Torredembarra, aquests propers dies, a final d'octubre, i després tenim previst Reus, també, vull dir que anem fent esquitxant Bilderberg. És a dir, que ara vaig amb barba, la gent no sé si ho veu, sí. Però clar, amb el Bilderberg me l'he d'afaitar, amb una altra obra me l'he de deixar, per tant, és la meva cara, és un poema, sovint. Llarga vida, doncs, a la Sala Trono, llarga vida a la cultura. Veus que es recuperarà el sector cultural en general? Més enllà del que comentàvem de circumstàncies concretes a Tarragona o en altres punts del país, creus que la cultura ha de rellençar-se? Depèn ara del públic. És a dir, el sector està disposat i està preparat i amb seguretat i tot, i ara depèn del públic, que la gent perdi la por i que és molt més segur en un teatre on no parles amb ningú, sinó que només estàs veient una cosa i, per tant, els virus estan dalt de l'escenari, no baix, que no pas un bar, no? Per tant, que els bars segueixin plens igual, però que el teatre també s'ompli. Així viu aquest moment cultural Oriol Grau, un dels actors més significats de la ciutat de Tarragona, que està preparant, està assajant aquesta comèdia, l'èxit de la temporada que es podrà veure a partir del mes de novembre al Teatre Victòria de Barcelona. Amb l'Adrià Requesens hem compartit aquesta entrevista. Gràcies, Adrià. Gràcies, fins la propera. I gràcies, Oriol Grau. Molta sort, que vagi molt bé. No cal dir-te que molta sort de cara a aquest final del 2020 i del 2021. Moltes gràcies. Gràcies. Oriol Grau, un dels protagonistes avui al Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.